Mira aquest senyor amb aquest barret. Tio. Meravellós, oi? T'encanta. Sí, mira, espera que el vegin. Pumpa, pumpa, pum. Tu potser hauries de dur un barret així. Vols dir? No t'agradaria? És que a vegades em fas unes propostes. Ahir em va dir que m'havia de comprar uns pantalons de pana completament vermells. I ella ho diu de veritat, que seria molt original. És que és la veritat. Això és molt de tieta. També et vaig convèncer per comprar-te les espardenyes vermelles. Un dia vam anar a una espardenyeria a Sants i jo em anava provant espardenyes, em vaig comprar unes negres clàssiques, guapes, fantàstiques. I de sobte ella em va començar com a provocar dient-me que m'hauria de comprar unes més atrevides, no sé què. Va treure les vermelles, me les va posar com davant. I finalment me les vaig comprar. I què ha passat amb aquestes espardenyes? No me les he posat ni una sola vegada. Perquè ets un cagón. No, perquè no m'agraden. És que no m'agraden. No, perquè no sóc així. No tothom vol anar d'una manera ultra excèntrica com tu. Mira, Guillem, res. Mira, mireu vull... aquests edificis. Contempleu. Seguim a Nova York per si... Si algú no ho sabia. Per si algú no ho havia notat. Estem al Central Park passejant. I avui no tenim plan, i segons el Guillem, o sigui, perquè els altres dies sempre hi havia com una main activity. O sigui, cada dia teníem un horari, jo sobretot havia marcat restaurants i tot de coses per fer, i avui era lliure. Avui estem a l'intempèrie, no hi ha res, avui és dia lliure. Podríem haver anat, per exemple, a Coney Island, que no hi hem anat, però ens fa mandra, és que volem descansar. Ahir vam sopar, ahir vam celebrar 2 anys i vam fer-ho fortament. Vam celebrar molt fort els 2 anys. Llavors avui ens ve de gust descansar. Llavors ja va bé descansar. I avui, ahir ens va obrir a la Juliana, de fet, el tio David Riel, no? El David. Com es diu? David. El David, i li va preguntar si anàvem a Breix. A Breix, Nova York. Que Breix, per si no sabeu què és la festa aquella que fan a l'Apolo a Barcelona, que va la Rosalía, el Rau Alejandro, l'Ibai, i etcètera, etcètera, etcètera. L'Alex Tous, el grandíssim Alex Tous. I ahir ens vam assabentar que també es fa aquí a Nova York. Llavors avui hi anirem, a veure què passa. Ens l'hem comprat l'entrada, farem copé amb uns desconeguts i veurem. Que segur que seran aquí. Mireu això que estem observant. És que... No sé per què la gent no està treballant. A Nova York passa una cosa... Ni se'n veu, oi? Sí, del costat. És que em censures perquè soc tan baixeta. No, és que no tinc el braç prou llarg. Com un nanet al teu costat. Digues. A Nova York passa una cosa, que és que constantment hi ha esdeveniments tipus això. Vull dir, tu vas caminant i et vas trobant com coses organitzades que molen molt. Per exemple, aquí hi ha un minigolf de sobte. I ahir no hi era aquest minigolf. I vas caminant i et vas trobant coses així. I realment mola molt perquè de sobte t'hi pares. M'he inventat una màxima sobre aquest tema, que és que Nova York sempre et dona el que necessites. Tu, a nosaltres ens passa molt, que acabem de dinar o estem passejant i diem què volem fer i no sabem què fer. I anem fent propostes i cap ens convenç. I últimament li dic a la Juliana, deixa que Nova York decideixi per nosaltres. Un cuento chino. Que és una fantasmada. Però funciona. L'altre dia, ho poso un exemple. Portàvem uns quants dies menjant guarro, menjant hamburgueses, frankfurts, vivint una vida una mica guarra aquí a Nova York, que és l'única vida que es pot viure. Bueno, no l'única, però és molt difícil alimentar-te bé. Llavors això, estàvem com una mica cansats de tota aquesta guarrada. I anàvem passejant i la Juliana em deia, què, no sopem? On sopem? Què fem? I li vaig dir, deixa que Nova York decideixi per nosaltres. Nosaltres passegem cap a casa i ens ho trobarem. I què ens vam trobar? Un Green Garden, un local fantàstic on fan amanides verdes sensacionals. I ens va sentar molt bé, sí o no? Llavors jo ara ja tinc aquesta filosofia, deixa que Nova York decideixi per tu. I jo no aguantant, tu creus, quin cuento? Jo avui no tenim plan, jo vull anar a Soho de compres i aquest, amb el rotllo de que Nova York decideixi per nosaltres, em diu que no. I aquí estem superbé. M'encanta Nova York, la veritat. Fem un minigolf? No. Soc una muerma? No. I aquesta bebita, que bonica. Seguim passejant i fent vlog, que m'està encantant. T'està encantant bloguejar, oi? Sí, mai havia bloguejat amb aquesta càmera. Mira. Així, us ensenyo quina càmera és, mira. Així el Marc Andreu deixa de renyar-me, perquè el Marc Andreu, el meu company de feina... Es queixa de que els seus blogs són només música... Exacte, que el meu blog hi havia poca experiència, que tot era música. Doncs que miri els meus. No, però és perquè he gravat molta... O sigui, passa quan fas blog, això la gent no ho sap, que graves moltes coses i graves coses xerrant que després penses... Això és absurd. Això vols dir que fa falta, que en aquell moment era la cosa més important a dir del món i ara
a caducar. I ella ens ho va estraient, ho va estraient, ho va estraient. I llavors, clar, al final queda molta música. També perquè a mi la meva germana Rosa em diu que li agraden més així. Rebo estímuls contradictoris. Per aquí, que ahir vam anar per aquí molt. Bueno, una altra cosa que passa a Nova York, que és molt bèstia i que en el fons està relacionada amb això que acabo de dir, que està tot ple com d'esdeveniments, és que constantment et ve de gust consumir. Ja sé que és la típica frase de que Estats Units és la meca del consumisme, però és que és puto veritat, tio. Tota l'estona em ve de gust comprar-me alguna cosa. Si no és un donut, és un cafè. Si no és un cafè, és un gelat. Si no és un gelat, és tal. I tota l'estona et ve de gust comprar. I ho aconsegueixen, perquè tota l'estona estem comprant petites coses. I l'altra cosa és que els preus, el llindar del preu se te'n va completament. Vull dir, nosaltres ara ens prenem un cafè per 6 euros i ens sembla barat. És tristíssim. És tot caríssim. Molt bèstia. És molt car, molt, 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 molt car. M'encanta bloquejar, però pesa molt aquesta càmera. Em fa un mal al braç ara mateix. És que aquesta càmera és un pedrot. Però creus que quedarà bé un bloc amb aquesta càmera? Sí. Zero. Voilà. Amor, aquest podria ser un bloc tot així. Tot xerrant. Sobre tu coses de Nova York. Tu has començat per 7 blocs ja. Sí. És veritat, he començat 7 blocs. Això és que ets molt creatiu i tens moltes idees. Ho veig des de la perspectiva positiva. Què vols fer ara? De moment posar-me el lip oil, que és el que estic fent. Aquest lip oil de Guizou. Deixem que Nova York decideixi per nosaltres. Jo vull anar a la zona de Wiki. Jo m'havia promès que faria running per Nova York, per Central Park. Això t'havies promès? T'ho juro per la meva vida, sí. Estàs com una puta cabra. M'ho havia promès a l'època en què deia que faria una cursa de 10 quilòmetres. Ja no la faig perquè tinc una boda. Però tenim una boda d'aquí en el meu moment de runner que hi ha passat... No, passat, el recuperaràs. El recuperaré, l'intentaré recuperar. Però en el meu moment de runner em vaig prometre fer running per Nova York. Més cuentos que sí. Sóc un cuentacuentos. Ets un gran rondallaire. Ah, acabo de veure una rata. Amor. Has sabut dins de l'aigua? Sí. Això és una altra cosa. Mira, us expliquem els animals que hem vist fins ara. Mira. Aquí, sobretot al Central Park. I ahir fent barca. Tortugues. 2. Ànecs. Els ànecs. Que aquests ànecs a mi m'encanten perquè són els ànecs que el Holden Caulfield es diu, en el Guardián del Centeno, es pregunta on marxen quan... En el camp de sègol, pels que no parleu castellà. Pues es pregunta on van quan hiverna i el llac es congela. Jo també m'ho pregunto, on van? Migren, sí, això està clar. Mira, i aquí també però no sabem cap on migren. Llavors hi ha coloms, evidentment, com a tot arreu, són una plaga fastigosa i jo sempre ho he dit que si tingués el botó el clicaria. Llavors, què més hi ha? Hem vist molts esquirols. Exagerat. Però allò que ja no ens fan il·lusió, a mi sí que me'n fan perquè sóc com un nen petit, però a la gent ja no, vull dir, ja no fan il·lusió, fan il·lusió els dos primers dies, però després ja te'n canses. Què més? Hi ha molt gos, gat, tot això n'hi ha. I quins animals més hem vist? Tan bon punt es tanquen els llums que el centre del parc es torna el lloc més perillós del món i nosaltres hem decidit que si el trepitges ja et mors... Nosaltres hem dit, creiem que si entres al centre del parc de nit i passes mors per sota un pont, et mors al moment. A l'instant, fulminat. Doncs hi ha molta rata. L'altre dia vam començar a descobrir que hi havia molta rata al centre del parc. De nit. Que vol dir que hi són de dia però estan amagades. Dóna la sensació que els esquirols s'amaguin i surtin les rates, que en el fons són el mateix. L'únic és que uns han tingut la sort de tenir una cua llarga i peluda. No. Els altres... I són més clarets. És que, però la diferència és mínima, entre els esquirols i les rates. Sí, però l'altre dia vam veure un esquirol negre i a mi ja em va fer molt de fàstic. Ja el vaig veure rata, també. És el color. A mi ja és la cua, tio. Perquè una cua és peluda i així cap amunt. L'altra és pelada, és perquè fastigosa. Perquè l'esquirol té un punt més de pelitxito. Ha tingut moltes... Ai, amor, saps que hem de fer? Hem d'anar a comprar el regal de la Maria. Sí. Tens raó. Podem anar-hi ara. Estic cantant bloguejar, oi? Mira com es farà una foto aquests amb el pal selfie. És que aquest bloc serà un bloc tot sencer en una.
sembla bé, passejar, es dirà passejant per Central Park. Molt bé. Un altre animal que es veu molt són els pobres cavalls que van arrossegant carros i persones, que hem considerat que és maltracte animal i que per això no ho farem. Tot i que ens sembla molt romàntic i ho volem fer. Sobretot perquè estem clarament influenciats per la pel·lícula de Woody Allen del 2019, Rainy Day in New York. Pel·li boníssima que jo em quedaria tancada a l'hostal mirant avui, per exemple. No. Però hi ha molt gossos, gossos molt grossos. Fantàstics. I jo estic obsessionada amb tenir un caniche últimament. Sí, és que és la persona més capritxosa del món. Un caniche, tu així. Bueno, mireu aquesta puta jungla. Què és tant de bitxo? És que... I també hem viscut... Però veieu, quants animals es barregen amb la civilització humana? Mira, jo estic sorpresa que no hi ha gaire peixet, tot i que vam veure un senyor que pescava. No hem vist peixos, és veritat. Bueno, és que no es veu res a través de l'aigua del llac del Central Park, que serà una sopa d'espinacs. I al final, com dic jo en el meu vídeo de París, era una festa que si no l'heu vist l'heu de mirar perquè crec encara que és la meva millor obra, ho dic de veritat, l'animal més fascinant, l'animal que més sorprèn sempre és l'ésser humà. És al·lucinant la quantitat de variacions d'éssers humans que hi ha aquí, és al·lucinant la quantitat de coses que fan, de vestiments que porten, de bogeria dels éssers humans. I de tots els animals, i de tots els éssers humans que hi ha en aquest parc... Els millors són nosaltres. I el millor, per mi ets tu i per tu sóc jo. Ah, sí. I jo porto una samarreta del Barça, nois, perquè m'enyoro i vull que tothom sàpiga que sóc de Catalunya. Pardals, també hi ha pardals aquí. Mira, mireu els esquirols, us els ensenyo. És que més lo fort és que ens els estan trobant tots, en aquesta... Mira, els enganyem, sempre els enganyo jo. Mira el negre que dius tu que hi havia. Bueno, mira com juguen. Bueno, potser s'estan volent matar entre ells. És molt de germans, això. Anem a saludar-los, mira. El negre, el negre que dèiem. Sempre, cada cop que veig un esquirol, l'enganyo, faig veure que tinc menjar i s'acosten. Creus, se'n veu? Creus el vídeo? Ai. I l'enganyo i se m'apropa. Estic fent un vlog, mireu-lo. Vale, anem a buscar més animals. Però vols dir que hi ha gaires més animals? Bueno, amor, seguim... Segons el Guillem, hi ha un cocodril a dins del llac? Ah, jo no crec que hi hagi cap cocodril dintre aquest llac, però el que crec és que n'hauríem de posar un. Perquè així li poses com emoció. Sempre ho he dit, també a les piscines, per exemple, jo crec que hi hauria d'haver-hi de tant en tant una medusa. Per allà flotant. M'encanten les meduses, em sembla l'animal més sexy del món. Ara estem sentats a un banc fantàstic. Et vaig a fer una foto. Mira, quin aneguet més sonadet. També estem fent moltes fotos amb aquestes càmeres analògiques. Jo menys a l'estudi. Com la faig? Aquest és el millor animal de tot el Central Park. Una espècie invasora amenaça a les espècies indígenes del parc. Amb la seva força i la seva energia brutal, segona selfie. Els animals es senten amenaçats. Riu. O fem cara, amb carota. Fem carota? Tu. No, riem, riem. Vale. No, carota. Va. Serà xulíssim. Mira, una tortuga nadant. A veure si també la puc enganyar com els esquirols. Va. No crec. Les tortugues són molt fastigoses. Vam decidir que els agradava l'aigua bruta, oi, les tortugues? Sí. És que la tortuga fa bastant de fàstic. No sé si es considera animals, però hem vist ostres, també. Les hem menjat. Sí, clar. I va. Peix i salmó, clar. Aquí ja comencem a obrir un món. Aquí obrim un món exacte, inacabable. Bueno, pues... En resum, aquests són els animals de Central Park. Espero que us interessin molt. I això és el que estem fent avui, un passeig etern
per Nova York fins que ens doni el que necessitem. Que segurament serà... Però ho trobarem per dintre del centre del parc? No, però és que ara a mi m'estarà això. Potser m'encanta bloquejar. És que jo crec que és que a tothom li encanta bloquejar. El que passa que la gent encara no ho ha descobert. Jo la pagaria té... tants diners per veure blogs de depèn de quines vides. Buah, no saps... No saps. Molts diners pagaria. Jo pagaria per veure, per exemple, un blog del Roger. Del Roger Grandell. Jo, és que, veus, aquest no el necessito tant perquè sé molt el que fan un dia a dia. Però sí, seria divertit. Un dia te'l pots fer, segur, a ell li agradaria. Vale, doncs li demanaré. El Marc Andreu un dia va tenir la idea de que un blog meu fos de tota una setmana, però cada dia fos algú de que no surti d'aquí, el blog del seu dia. És molt bona idea. Potser l'hem de fer per el que no surti d'aquí. Potser quan arribi a Barcelona l'hem de fer. Salam aleikum. Uai, és que avui fa molt dia d'escoltar xarango. Aquest matí ens hem llevat. Hòstia, mira aquells. Un carrito de 4 nens. Madre. Que fort. Deuen ser petits, no? Seran bros d'aquí poc. Quan es facin grans. No sé si ho esteu veient. Jo vaig a començar. Ah, se'ls ha caigut una sabata. Mira, els hi passo. Oh. La vol tornar ella, com a bona mare. You lost one shoes. Thank you so much. Mare de Déu, què passaria si ens quedéssim embarassats i tinguéssim quatre bebès? Imagina't a mi un carro d'aquests amb quatre fills. Follaria sense parar, em sap greu, però és la veritat. És que un pare és sempre molt sexy. Una mare també. Però com que per desgràcia els pares són més reavis, és molt hot veure que s'anem un cotxet i si algú tenia tres bebès... Bueno, sex appeal disparat. Totes les senyores de la guarderia voldrien estar amb tu. I els senyors, clar, perquè el Guillem encanta tots els homes. Mira, és que està ple de... És que la Juliana va començar el viatge amb una tesi que deia que a Nova York hi havia molt pocs nens, molts pocs bebès. I hem descobert que Central Park està ple de bebès. Sí, però... I ple de nens. Algun bebè està com el meu bebito? No el podem ensenyar, aquest. No el podem ensenyar. Però és el fill de la Marta. La filla de la Marta. La Nina. Mira les tortugues que fugen. Bueno. Vigila, no caigui. Dic adéu, ja. Som un riu, riu, som bala. Bueno, sí, dic adéu. No, espera't. Què? No, no, que saltaran els drets, amor. Amor. Tenim 9 segons. De la tempesta, yo, yeah, yeah. Aquí s'acaba el meu bloc aquest de passejant pel Central Park, però si us interessa aquest contingut, demaneu-me'l. Perquè crec que m'ho he passat molt bé fent-ho. Aquí tenim una guerra d'animals. Per menjar. I el que farem ara és passejar fins que Nova York ens doni el que necessitem. Bueno, gràcies per mirar-me. I fins al següent vlog. Adeu. I got that girl with the fidget.